Veus és la monumental escridassada a l'alcalde de Lleida, Àngel Ros, aquesta tarda durant la lectura del pregó de les festes de la tardor. Mentre Ros i el pregoner eren a un dels finestrals de l'Ajuntament, un grup de joves han llençat paperetes i han cridat consignes com Àngel Ros dimissió. El motiu? Doncs que el PAENCAP no dona suport al referèndum d'aquest diumenge. De fet, ja fa uns mesos que va anunciar que no cediria espais municipals per a la seva celebració. A banda d'aquest fet, els estudiants de Lleida s'han manifestat per segon dia consecutiu. Més de 1.500 joves s'han concentrat aquest migdia a la plaça Pairia en defensa del referèndum i també de la democràcia. A més, també han demanat la dimissió de l'alcalde de Lleida. Després s'han dirigit fins a la seu del PSC, on han fet una seguda i la marxa, finalment, ha acabat davant la subdelegació del govern de l'Estat, on han entonat l'himne dels segadors.